Molt bona tarda, moltes gràcies per ser aquí en aquest acte de cloenda del curs 14-15 i inici del 15-16. Doctores i doctors claustrals, seieu i descobriu-vos. S'obre la sessió. S'asseguin, per favor. Començarem aquest acte amb la lectura de la memòria del curs 2014-2015 que farà la vicerectora de professorat i seus universitàries, doctora Maria Antònia Fornés. Quan vulguis, té la paraula. Senyor rector de la UIB, senyor president del Consell d'Eivissa, senyor alcalde d'Eivissa, senyora consellera de Cultura, Patrimoni i Educació del Consell de Formentera, senyora delegada territorial d'Educació d'Eivissa i Formentera, autoritats, senyores i senyors. El curs acadèmic 2014-15 va ser inaugurat dia 2 d'octubre de 2014 en aquesta seu universitària de comandància amb la lliçó pronunciada pel doctor Miquel Roc amb el títol Anatomia de la melancolia. Els estudis oficials que s'impartiren a la seu d'Eivissa i Formentera durant el curs foren principalment estudis de grau. En concret, es varen impartir a aquesta seu el grau en Administració d'Empreses, amb 78 alumnes matriculats, el grau en Dret, amb 85 alumnes matriculats, en Educació Infantil, amb 93 alumnes, en Educació Primària, amb 59 alumnes, i en Infermeria, amb 73 alumnes matriculats. Foren, per tant, en total 388 alumnes de grau, dels quals 94 varen ser de nou ingrés. Els alumnes que es graduaren durant aquest curs foren 48, 5 encara d'estudis de Bla Vell i 43 d'estudis de grau. Els alumnes ja titulats pogueren també seguir com a estudi de postgrau el màster de formació de professorat, que va comptar amb 15 alumnes. Passant ara al professorat, hi va haver 41 professors associats a la seu universitària i 104 professors de Palma que impartiren docència a la seu a través de campus extens i amb els corresponents seminaris a la seu. Però no només es varen realitzar estudis reglats, sinó que es varen portar a terme un bon nombre d'activitats acadèmiques complementàries de la UIB a Eivissa i Formentera, cursos, jornades, xerrades i seminaris sobre àmbits diversos. Algunes d'aquestes activitats varen ser organitzades amb la col·laboració d'institucions com el Consell Insular d'Eivissa, el Consell de Formentera, el Col·legi d'Economistes de les Illes Balears o l'Associació Professional de Tècnics Tributaris de Catalunya i Balears. D'aquestes activitats voldria destacar primerament les que s'adrecen als alumnes d'educació secundària, possibles futurs estudiants de la UIB que tenen sovint amb aquestes activitats el seu primer contacte amb la seu. Per a ells es feren les jornades 20 a la universitat, els dimarts a la UIB i les sessions informatives per més grans de 25, 40 i 45 anys. I igualment les olimpiades per alumnes de segon de batxillerat orientades a fomentar en els joves estudiants el delit de coneixements. En segon lloc, i vaig dels més joves als més grans, voldria esmentar els programes de la Universitat Oberta de Majors a Eivissa i Formentera. Un projecte educatiu per a un sector de població sovint allunyat de la universitat que no només permet millorar els coneixements de la gent gran, sinó també la seva qualitat de vida a tots els nivells. A Eivissa, la UOM va desenvolupar el curs 2014-15 dos programes en què hi participaren 148 alumnes. El programa de la UOM a Eivissa, un programa de 50 hores que es du a terme a Vila en continguts d'humanitat, ciències socials i ciències físiques i experimentals, i el programa UOM als pobles d'Eivissa, que va apropar alguns dels continguts del programa de Vila a les persones interessades d'altres municipis de l'illa. El curs 2014-15, el programa UOM Pobles va comptar amb 15 hores de classe de 3 municipis, Santa Eulària, Sant Josep i Sant Antoni, i 3 conferències més a Sant Joan. També a Formentera va arribar la UOM, on va dur a terme un cicle de conferències a Sant Francesc i a Sant Ferran entre els mesos de maig i novembre, en què hi participaren una cinquantena d'alumnes. Acabaré esmentant la Universitat d'Estiu d'Eivissa i Formentera, perquè convençuts de la necessitat de tornar a comptar amb aquest fòrum cultural a les Pitiüses, la Universitat d'Estiu es va recuperar l'any 2014 i s'ha tornat a celebrar aquest mes de setembre. Es va inaugurar dia 7 amb la lliçó pronunciada per Jordi Pereira amb el títol «No tots són nombres en la ciència». Els cursos abraçaven temes tan diversos com ara aspectes bàsics de la història, la geografia o el patrimoni de l'illa d'Eivissa, o bé les darreres tendències de l'aplicació de les TIC a l'ensenyament.
Així, la UIB vol se presenta a totes les nostres illes i per això considerant cabdal que al marge dels estudis reglats es desenvolupin a les seus universitàries activitats formatives i culturals que d'una banda permetin que es continuïn formant els estudiants, titulats i professionals de les Balears i d'altra banda representin una oferta interessant i atractiva per a totes les persones que desitgin actualitzar o ampliar els seus coneixements. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctora Fornés, per aquesta memòria, que jo crec que és un reflex de tota aquesta activitat, no només docent que es fa aquí a la seu, sinó també d'activitat i activisme cultural, per tant, també social. Moltes gràcies. Seguidament prendrà la paraula dos representants dels alumnes, que són Feliç de Tébar i Anabel Gozalvo, que en representació dels estudiants que s'hi duen enguany... Ells es faran la seva lliçó i elles dues s'estan graduant en mestre especialitat d'educació infantil, quan vulgueu. Gràcies. En primer lloc, vull agrair la confiança depositada en nosaltres per dedicar unes paraules en aquesta cerimònia de graduació, en la qual intentaré parlar en nom de tothom i espero que en major o menor grau se sentin reflectides, sobretot la gent que es gradua, en aquestes paraules. Ja són 4 anys que portem junts. 4 anys de moltes, moltíssimes hores de dedicació i de molta feina. De moments junts, a vegades amb més tensió i estrès, altres vegades moments més agradables, però a la fi sortint més o manco airoses. També amb aquest temps hem pogut agafar nova matèria per omplir aquesta motxilla que cadascú de nosaltres portàvem, portem i que continuarem enriquint i portant amb els anys. Si fem una ullada enrere, podrem recordar quan varen començar. Allà, en l'antiga seu universitària, que fèiem un flash move amb el no puc parar, no sé si vos en recordeu. Per cert, queda pendent fer un flash move en aquesta seu. Aquest no puc parar ja indicava una cosa. I és que realment no hem tingut temps per aturar-nos, pràcticament. Això sí, reflexionar, hem reflexionat. Tornant a aquells començos i reflexionant en el que creiem que era l'educació i el ser mestres en el nostre cas, crec que totes i tots haurem descobert que és molt més del que pensàvem. Ara que ens graduem com a mestres, podem dir que tenim una petita pincellada del que això significa i de la gran responsabilitat que això comporta. No només de cara als nens, que hi ha molts a la sala, i a les seves famílies, sinó de cara a la societat. Tenim la responsabilitat de mostrar i demostrar al món la importància i l'envergadura que això significa. Tenim l'obligació i el deure moral d'exaltar la professionalització docent i de qualsevol altra carrera. Per això, amb aquesta graduació, acaba només un cicle que obre la porta a futures formacions, com ben hem dit, que hi ha formació de postgrau, sigui del tipus que sigui, formació directa, ja sigui mitjançant la lectura especialitzada de la nostra matèria, o ja sigui formació rebuda mitjançant la reflexió i l'experiència. Perquè una altra cosa no sé, però eines per aprendre se'ns han donat. I crec que tots els que estan aquí presents estan preparats per continuar aprenent. Crec que hem d'agrair a la UIB i a molts dels seus professors que hagin contribuït a la formació de la nostra persona i al desenvolupament de la nostra maduresa i autonomia. Jo sento que he madurat, sento que he crescut i a més em sento conscient d'això i això no té preu. Se'ns ha posat en situacions davant les quals hem hagut d'aprendre a col·laborar, a cooperar, a escoltar i a arribar a un consens. Sí que tenim molt per agrair a la universitat. La UIB ha estat com que nostra, per a mi i per a les meves companyes. Hem crescut i podríem dir que també hem viscut aquí. Serà impossible d'oblidar els tàpies de migdia, haver de cridar en Juan Carlos per solventar problemes tècnics,
les brometes d'en Víctor, les muntanyes d'apunts, les maletes dels cotxes, els nervis compartits en èpoques d'exàmens, etc. No sé a altres, però després de tot el que hem passat, em molesta quan algú em posa cara estranya quan dic que he estudiat a la UIB. Sembla que perquè som illes relativament petites, no som considerats una universitat important, però la realitat és que hem sigut molt grans entre tots. Estic ben orgullosa d'haver estudiat a la UIB. Sempre he pensat que el fet de ser classes amb un nombre reduït d'alumnes ens ha permès sentir-nos més acollits per la universitat, pels companys i pels mestres i professors. He de destacar aquesta experiència, la dedicació del professorat durant aquests anys. Són professors que sempre estaran amb nosaltres, perquè ens han oferit una atenció més individualitzada i hem pogut sentir com es preocupaven per nosaltres, demostrant el seu respecte i dedicació durant aquesta experiència que de segur hem gaudit tots, amb alegria. Aquest és l'esperit que hem de conservar i hem de voler expandir. No som petits, tenim ganes i tenim el compromís i amb això podem arribar on desitgem. És moment ara de mirar cap al futur, de mirar endavant, amb la UIB o en una altra direcció que necessitem prendre, perquè hem de continuar aquesta aposta que varen començar fa 4 anys, en el nostre cas ser mestres. Però volem ser bones mestres i bons mestres. Espero que entre les meves companyes i companys creixi aquest compromís professional per tenir la voluntat de cercar el millor per als nostres futurs alumnes durant tota la vida. I si algun dia arribem a ser companyes, poder sentir que hem crescut de la mateixa pluja i mirant cap al mateix camí. Hem d'aprendre gaudint i hem de gaudir ensenyant. Potser encara ens quedi molt camí per recórrer. Idò, bones sabates, bona actitud, la nostra motxilla i cap endavant. Ara sí, crec que dins d'aquesta motxilla tenim les eines bàsiques per a desenvolupar la nostra futura professió i per a la resta del camí, ja sabem què es diu, s'aprèn a fer fent. Mai deixeu de sentir curiositat per aprendre i ens veurem en l'escola, l'escola de la vida. Gràcies. Amb això... Volem dir una cosa més. Que sí, que bueno, amb això donem per acabar el nostre discurs, però també volíem donar-vos la més enhorabona i molt bona sort d'aquí ara. Endavant. Gràcies. Gràcies. Ara començarem a lliurar els títols als nou graduats. Els demanam que s'acostin a l'estrada quan els cridin. Però ara demanam al degà de la Facultat d'Infermeria i Fisioteràpia, a la vicedegana de la Facultat d'Economia i Empresa, a la coordinadora dels estudis de mestre d'Educació Infantil, a la coordinadora dels estudis de Dret i al director de l'Escola de Turisme del Consell d'Invisa que ens vulguin acompanyar en el lliurament d'aquests títols. Nosaltres... Començam, idò. Grau d'Administració d'Empreses, Elisabet Estevez. Andrea Planells. Sara Prats. Jordi Riera. Maria de las Nieves Rueda. Grau de Dret, Tanit Alves. Sí.
Sonia de las Heras. Alejandro Martínez. David Medina. Meritxell Sales. Grau d'Educació Infantil. Sinep Aluf. Nerea Amuedo. Antònia Bayón. Maria Bonet. Cristina Castillo. Alicia Costa. Paula Maria Fresneda. Lorena Gómez. Ana Isabel Gozalbo. Sofía Cristina Guasch. Mercedes Martínez. Laura Montesinos. Jennifer Montserrat. Carolina Moreno. María Ortiz. Patricia Pinar. María Rodrigo. Antonia María Roig. Eduardo Solans. Felisa María Tebar. Eva María Torres. Antonio Tur. Aranza Zuyern. Grau de Educación Social, José Antonio Ortega. Grau de Enfermería, Manuel Amador. Elena Ferrando. María García.
Sílvia Ibáñez. Raquel Maestro. María Isidora Ordóñez. Rafael Parra. Luis Felipe Pinto. Jacob Rodrigo. Grau de Turisme, Escola de Turisme del Consell d'Eivissa. Alice Boscolo. Maria Carolina Cabau. Laura Castro. Patricia Clapés. Jennifer Fernández. María Paz Gómez. Vicente Guasc. Daniel Marí. Manuel Márquez. José Carlos Milans. Iván Montoya. Daniel Ochoa. Pilar del Carmen Rueda. Daniel Ruiz. Óscar Tijeras. Y Verónica Vargas. I de moltes gràcies a Ernest Degans, vicedegans, director de l'escola. Moltes gràcies. Continuarem l'acte amb la lliçó inaugural de l'any acadèmic 2015-2016 que farà la doctora Cori Ramon, que és catedràtica de genètica de la nostra universitat i que du el títol Els gens ens permeten reelegir la història. El diccionari ens defineix la història com la narració ordenada i verídica sobre el conjunt dels fets memorables del passat i per a tots nosaltres és costum escoltar i llegir la història sota el prisma dels investigadors en el camp de les ciències socials. Avui voldria proposar-vos una altra forma, també ordenada i verídica, d'estudiar els passats i és fer-ho a través del que ens mostren els nostres gens. Sabem que qualsevol dels éssers vius presenta a les seves cèl·lules un conjunt d'informació genètica que codifica els seus processos biològics
i que ha heredat dels seus progenitors. I aquesta, a la vegada, ho han heredat dels seus i ells dels seus. Així, ens és possible fer un seguiment d'aquestes combinacions d'informació genètica a través de les generacions. I podem esbrinar-ne els orígens i conèixer les diferents connexions i els intercanvis de la informació que s'han donat entre les poblacions, així com també els aïllaments, les expansions i els colls d'ampolla que aquestes poblacions han sofert al llarg del temps. És a dir, podem, a través dels gens, llegir la història. Hi ha nombrosos investigadors que han treballat en aquest camp de la genètica que coneixem com a genètica de poblacions. Encara que és difícil donar-li un únic pare, mereix el reconeixement de pare d'aquest camp el professor Dochansky, que durant els anys 60 i 70 del segle passat va posar les bases metodològiques i va establir els principals mecanismes a tenir en compte a l'hora d'avaluar tots aquests processos. És remarcable la contribució del professor Ayala, doctor honoris causa d'aquesta universitat, en aquest camp de la genètica de poblacions. Començarem a veure com podem esbrinar el passat més remot. Per fer-ho, nosaltres, en el laboratori, hem emprat uns organismes que ens són molt familiars a tots nosaltres, les sargantanes. Les sargantanes són els únics vertebrats terrestres, juntament amb un petit granot, que és el ferreret, que no han estat introduïts a les Illes Balears per l'home. A més, aquests rèptils són presents a la majoria de les nostres illes i illots, a excepció de Mallorca i Menorca, on es van extingir relativament en un temps recent, probablement a causa ja de l'acció humana. Estudiar les relacions genètiques que existeixen entre les diferents espècies de sargantanes i entre les poblacions ens permetrà conèixer la història més primerenca de la part més occidental de la Mediterrània. Trobem sargantanes als territoris continentals del sud d'Europa, però on esdevenen organismes verdaderament representatius és a les illes de la Mediterrània occidental. Hi ha sargantanes a Còrsega, a Sardenya, a Malta, a Sicília, a les illes Columbretes i gairebé a totes les illes i illots que podem trobar arreu del Mediterrani. Pertanyen al gènere que té per nom Podarcis i en analitzar les seqüències dels seus genomes podem establir el seu origen i també saber les connexions i les separacions que es varen donar entre els diferents territoris insulars, entre ells i d'ells amb el continent. I el que és més important, datar quan es van produir aquests esdeveniments. Per fer-ho, farem servir l'anomenat rellotge molecular. És a dir, atès que un canvi o una mutació es produeix amb una freqüència determinada i aproximadament constant, si detectem un determinat nombre de canvis entre dues poblacions, això es correspondrà amb un valor de temps concret. A la figura que vostès veuen aquí, hi podem veure les diferents espècies del gènere que trobem a la Mediterrània occidental. I trobem indicat, al moment, està indicat amb milions d'anys, que segons ens indica la divergència dels seus genomes, es va produir la seva separació. I es correspon, en gran mesura, amb la història geològica i climàtica dels arxipèlags. Així, fa d'haver 30 milions d'anys, les illes estaven annexionades a la península Ibèrica, moment en què es va iniciar la rotació i el desplaçament del bloc Corso-Sard cap a l'est, arrossegant també a l'arxipèlag Balear. L'origen del gènere Podarcis el podem estimar fa uns 17 milions d'anys. Per tant, els antecessors van arribar d'Europa per la connexió mantinguda mentre estava produint aquesta rotació. La ruptura de la placa entre Còrsega i Sardenya es va iniciar fa uns 15 milions d'anys i va acabar fa uns 9 milions. Així, la separació de les dues illes va comportar el fet cladogenètic que ens mostra l'arbre, on trobem perfectament separat les poblacions de Còrsega de les poblacions de Sardenya. La placa pelàgica que conté l'arxipèlag maltès, format pels dos grups, Malta i Gozo, i les illes pelàgiques, va emergir
fa entre 7 i 9 milions d'anys. És important destacar l'esdeveniment geològic que marca l'origen de les dues espècies de sargantanes que viuen al nostre arxipèlag. Aquest esdeveniment va ser la crisi messiniana, d'això fa 5,3 milions d'anys. La placa europea i l'africana s'uniren, l'estret de Gibraltar es va tancar i el resultat va ser que el mar Mediterrani es va assecar. Això va permetre l'arribada de les sargantanes a les illes. A la fi de la crisi, l'estret de Gibraltar es va obrir de nou i la Mediterrània es va reomplir en molt poc temps. Fins i tot, alguns autors diuen que en menys de 2 anys es va tornar a omplir el Mediterrani. I això va provocar la separació de les sargantanes d'Eivissa-Formentera respecte a les sargantanes de Mallorca i Menorca. El nivell de la mar ha anat pujant i davallant en diferents moments. A la part de baix d'aquesta gràfica veuen unes línies blaves que ens indica les pujades i les baixades del nivell de la mar. Aquestes pujades i davallades estaven en funció de que estiguéssim en un període on el clima fos càlid o el clima fos fred. I això ha fet que s'hagin posat en contacte o s'hagin separat els diferents territoris insulars. Per donar-ne un exemple concret, les sargantanes de les illes i dels illots de Menorca fa més de 2 milions d'anys que estan separades de les mallorquines. I encara que el canal de Menorca va quedar de ben segur a la vista en alguna de les davallades de la mà, pensem que només té uns 40 metres de profunditat i es varen donar davallades del nivell de la mà de més de 100 metres, les sargantanes o no varen intentar passar o, si ho intentaren, l'extrema salinitat del canal va fer fracassar la travessa. És molt interessant destacar la proximitat genètica que hem detectat entre les sargantanes del Colomer, una illa situada a la part de vora Formentor, i les de l'arxipèlag de Cabrera, que són distants geogràficament, però no ho són pas des d'un punt de vista genètic. El que l'espècie hagi desaparegut de la illa principal de Mallorca ens dificulta l'explicació d'aquest fet. Si en algun moment trobéssim restes fòssils de sargantanes a Mallorca, de ben segur que ho podríem explicar millor. Els homes, i per descomptat també les dones, ens hem sentit sempre interessats pel nostre origen. La paleontologia ha intentat interpretar el nostre passat mitjançant l'anàlisi d'una gran quantitat de restes fòssils, que, per cert, els fòssils sempre semblaven més valuosos com més antics eren. Això va canviar de sobte i es va produir una nova lectura de la nostra història quan un grup de genetistes, amb la Rebecca Kahn al capdavant, en un treball basat en la seqüència de l'ADN mitocondrial de més d'un centenar d'humans actuals de totes les ètnies i procedències, varen proposar que tots els humans teníem un origen únic i africà. I a més, aquest origen no era tan llunyà com es suposava, ja que establiren la darrera sortida d'Àfrica, que es va anomenar l'Eva mitocondrial, en fa de més 180.000 anys. Aquesta data s'ha fet encara més propera de vers els 100.000 anys amb l'aplicació d'altres marcadors que tenen en compte l'herència patrilineal, és a dir, marcadors de cromosoma I, o que consideren la contribució d'ambdós, pare i mare. A més de l'origen, la genètica també ens ha permès conèixer quines han estat les expansions i les migracions dels primers humans. L'arribada a Europa la podem datar de fa entre 40.000 i 50.000 anys. I anterior a aquest fet fou l'arribada en el sud-est asiàtic o Austràlia, fa de més uns 70.000 anys. També ha reescrit el primer poblament d'Amèrica, molt més recent, en fa aproximadament només 15.000 anys. En relació als altres orígens, no podem passar per alt els treballs dut a terme en els neandertals. Algun d'ells es varen trobar ossos i va resultar que tenia un gen de pèl roig. Per tant, les imatges dels fòssils i dels homes primitius morenos i peluts han canviat completament i aquí tenen la portada de la revista Nature on ens pinta un neandertal
pues, son cabell vermell y les pigues van tenir molta sort de trobar el pèl roig. Ha canviat completament la fisonomia dels homes primitius que ens havien mostrat per tots. La genètica també ens ha permès estudiar fets una mica més propers en el temps, d'una època que podríem dir que ja pertany a la història escrita. A la Mediterrània es van produir fa de bé uns 3.000 anys les expansions del poble fenici. Varen ser uns grans viatgers i fundaren els seus assentaments i les seves colònies en diferents llocs de les costes mediterrànies. Vostès en saben bastant d'això, i Ibiza inclosa. Els fenicis després varen desaparèixer de la història sense deixar pràcticament cap tipus de rastre. És això realment així? No varen quedar, per lo menys, còpies de les gens d'aquests fenicis? A partir de dades del cromosoma I de 1.330 homes procedents de llocs dels quals es tenien dades històriques que ells hi havien establert, es va intentar dissenyar una estratègia per distingir les seves empremtes de les deixades per altres expansions, com les del Neolític o les del Grec. Vàrem trobar un haplogrup, que és una combinació de gens, el J2, i 6 haplotips que són al·lels puntuals particulars que mostraren una particular signatura fenícia. Es va poder demostrar que aquesta signatura ha contribuït a més d'un 6% a les modernes poblacions examinades on constava influència fenícia. És a dir, dels fenicis no van quedar papers, però varen quedar gens. Una situació encara més propera en els temps és que la història ens ha documentat, fa referència a dues poblacions amb origen geogràfic diferenciats i amb característiques culturals i religioses distintes, que han viscut a la península ibèrica i també a les Balears, els musulmans i els jueus sefardites. És ben coneguda històricament la contribució musulmana al nostre passat, molt més que la comparació en comparació amb la contribució jueva que ha passat molt més desapercebuda. Què ens poden dir d'aquestes contribucions als gens? Hem estudiat marcadors del cromosoma I, herència paterna, STRs i SNPs, i hem estudiat 1.140 homes repartits per tota la península ibèrica i per les illes. I hem obtingut una mitjana d'ancestralitat nord-africana d'un 10,6%, la mitjana, mentre que hem obtingut un 19,8% pels jueus en el conjunt de les mostres. Per tant, la contribució jueva a la població de la península ibèrica i de les illes és pràcticament el doble en gens que la contribució musulmana. És molt interessant destacar aquesta major contribució jueva, que a més resulta ser molt més antiga que la contribució musulmana en el nostre pool genètic actual i del qual la història no mos n'ha dit ni una paraula. És especialment alta en regions com Astúries, Extremadura, Aragó i Andalusia Occidental. A les illes és molt destacable Eivissa i a Mallorca i és pràcticament inexistent a Menorca. Resulta sorprenent la baixa contribució musulmana al pol genètic d'Andalusia, en especial a la part més oriental d'Andalusia. Els musulmans hi varen deixar ponts, hi varen deixar castells, però no hi varen deixar fills. En avaluar aquests resultats s'han de tenir en compte les conversions, els moviments forçats de població i l'endogàmia que s'han donat, especialment en alguna d'aquestes poblacions. Per últim, em voldria referir a la població de les nostres illes. Nosaltres hem estudiat la població de les Balears, la de Mallorca, la de Menorca i la del conjunt Eivissa-Formentera i també la comunitat xueta. Els resultats obtinguts quan analitzem l'herència materna ens ha evidenciat una clara separació de la població d'Eivissa de la resta de poblacions. Qui tenen vostès? Un arbre, que crec que està bé. On Eivissa-Samós dona perfectament
separada. I que presenten una estructura molt similar, poblacions com Catalunya i València. L'explicació a aquest fet és que es tracta d'una conseqüència de l'efecte diferencial fundador de les mares fenicio-cartagineses i, a més, de la reduïda aportació posterior de població femenina fins a arribar al boom turístic. Pràcticament a Eivissa no varen venir dones fins en el temps de l'expansió turística. En analitzar l'aportació paterna a la població d'Eivissa no trobem diferències en respecte a les altres illes. En aquest cas, les diferents connexions marítimes varen aportar gens paterns a la població eivissenca. En el cas dels xuetes, la genètica ens ha mostrat d'una forma molt clara el seu origen jueu, especialment a nivell patern. Hem de pensar que la condició de xueta s'heredava junt amb el cognom i el cognom l'heredava del pare, per tant és lògic. Trobem, però, una traça de mescla amb la població mallorquina amb la qual han conviscut. Per a tots nosaltres, la cultura té en la història un dels seus puntals. Jo avui volia proposar-vos que penséssiu en els gens i en la genètica com una part de la cultura. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, doctora Cori Ramon, per aquesta lliçó. I ara començarem un seguit de parlaments que esperem que siguin curts, però no cansava massa els bojos que ja comencen a dir que estan cansats. Començarem amb la paraula de la senyora Margarida Ferrer, delegada territorial d'Educació de Eivissa-Formentera. Senyor Huguet, rector magnífic de la universitat, excel·lentíssim senyor president del Consell, distingides autoritats, benvolgudes, amigues i benvolguts amics. És per mi un honor participar com a delegada territorial d'Educació d'Eivissa i Formentera del Govern de les Illes Balears en aquest primer acte d'inauguració de l'any acadèmic 2015-16 de la Universitat de les Illes Balears. Una universitat que gràcies a l'esforç de la seva comunitat i malgrat les dificultats de finançament dels darrers anys, es situa entre les universitats capdavanteres de l'Estat espanyol en productivitat, docència i investigació, segons el rànquing de la Fundació BBVA i l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques. Per aquest motiu, vull dedicar les meves primeres paraules a fer un reconeixement públic de l'esforç i sacrifici desenvolupat per l'equip de direcció de la UIP, el personal docent, investigador i d'administració pel nivell de qualitat i exigència assolit. Però també som conscients del govern que la qualitat i l'excel·lència d'una institució universitària no es pot mantenir en el temps a costa de la bona voluntat del seu personal. A més, la legislació a nivell estatal aprovada en els darrers temps en matèria universitària, com és el cas del Real Decret de Mesures Urgents o el Real Decret sobre l'estructura de les titulacions 3+2, no ha fet més que accentuar el clima d'incertesa i precarietat a la comunitat universitària. Per això volem millorar de forma gradual i des de la humilitat que ens obliga a la situació econòmica la nominativa assignada a la UIP per tal d'arribar a la mitjana del conjunt de les universitats espanyoles, encara que aquest curs 15-16 serà un curs de transició, ja que volem assolir un grau d'acord de legislatura per pactar un nou model de finançament perquè la UIP pugui assumir amb garanties els nous reptes de futur. En aquest sentit, volem potenciar el paper de la UIP com a una institució universitària, competitiva i de referència de la nostra comunitat, amb projecció internacional en els vessants d'educació, recerca, transferència del coneixement, cultura, compromís social i col·laboració amb altres institucions en el marc d'una societat del coneixement. En relació a l'oferta formativa, i amb col·laboració de la UIP, volem revisar el mapa de titulacions de grau i màster i potenciar les modalitats d'ensenyament semipresencial i no presencial, tant a les seus universitàries com al campus. En aquesta línia, el projecte Campus Extens comptarà amb una subvenció de fons FEDER per atendre a la renovació de les aules de videoconferència, de les quals podrà gaudir l'alumnat de les seus universitàries d'Eivissa i Menorca. Tal com ja va anunciar la presidenta del Govern de les Illes Balears a l'acte d'inauguració del curs al campus de Palma, una comissió composta per les conselleries d'Educació i Salut,
i la UIP ja està treballant intensament perquè el curs 2016-17 es pugui implantar el grau oficial en Medicina a la UIP. També és nostre l'objectiu de la UIP d'aconseguir l'acreditació dels títols de grau i màster de la UIP després del seu període d'implantació. Per aquest any acadèmic 15-16 s'han mantingut els preus de les taxes universitàries al valor mínim en tots els casos, fins a la forquilla establerta pel Ministeri d'Educació. L'idea és mantenir-se sempre en els valors mínims possibles. A més, amb la col·laboració de la UIP volem afavorir el pagament de les matrícules per part de l'alumnat mitjançant el seu fraccionament. També volem col·laborar en els ajuts socials que tenen com a finalitat proporcionar suport econòmic als alumnes que quedin exclosos de les beques oficials procedents de l'Estat o que hagin tingut una situació econòmica adversa sobrevinguda. Donarem continuïtat al conveni amb la Fundació General de la UIP per al programa de concessió de beques d'allotjament a la residència de la UIP. L'objectiu d'aquest programa és facilitar i fomentar la integració dels nous estudiants a la vida acadèmica del campus universitari. Contribuir a facilitar l'accés de les persones amb dificultats econòmiques als estudis universitaris i eliminar les barreres de mobilitat degudes a la insularitat i a la distància respecte al campus. Per la seva part, a la convocatòria d'ajuts de desplaçament per cursar estudis universitaris fora de l'illa de residència, volem obrir una línia específica per a l'alumnat de màster, a més de l'ofertada fins ara i més centrada en alumnat de grau. Ens comprometem a respectar el paper que té assignada la UIP en l'Estatut d'Autonomia com a la institució consultiva de referència en tot el relacionat amb la llengua catalana. Vull acabar manifestant-vos el compromís del Govern de treballar des de la col·laboració i la lleialtat perquè la UIP es consolidi com una institució universitària de referència en els seus vessants de docència, recerca, transferència del coneixement i motor social i cultural en el seu entorn local i internacional. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo faré per aquest discurs de compromís que ens alegra que ens elegi d'aquí mateix. A continuació de la paraula la senyora Susana Labrador, que és la consellera de Cultura, Patrimoni i Educació del Consell de Formentera. Avui, fent la travessia des de Formentera per ser aquí en aquest acte de graduació i d'inauguració del curs, no he pogut deixar de pensar en molts alumnes que deixen la seva illa per poder optar a realitzar els seus estudis superiors. Ho fan amb il·lusió, ho fan amb pors, però sobretot amb un gran esforç personal i familiar i amb una fita i un desig clar, estudiar allò que han decidit i que a Formentera no poden fer-ho. Aquesta, a Formentera, la doble insularitat respecte a Eivissa ens penalitza. Això suposa que les administracions haurem de fer un esforç més gran per part de tots perquè els nostres estudiants estiguin en igualtats de condicions. La Universitat de les Illes Balears ha de ser la universitat, encara més del que és ara, de totes i de tots. I des de Formentera en reclamem més presència. Ha de ser també responsable de vertebrar la nostra societat illenca. I l'única manera d'aconseguir-ho és sent un referent, encara més patent i visible per a tots nosaltres. Desitjam que amb aquest curs que avui inaugurem a Eivissa i Formentera es recuperi el consens amb l'educació pública, es reconstrueixin tots els ponts que s'han provat d'esbocar i que la Universitat de les Illes Balears recuperi, en definitiva, el paper que li pertoca. Amb aquest desig i amb la voluntat de que la universitat segueixi la necessària formació dels ciutadans i ciutadanes que seran el futur de la nostra societat com a poble, com a societat cohesionadora, plural i decidida, vull donar l'enhorabona als graduats i graduades. Enhorabona a tots els estudiants que comenceu aquest curs amb molta il·lusió. Gràcies al personal d'administració i serveis per la seva innegable feina i enhorabona també a tot el professorat, sense la tasca del qual la societat del nostre futur seria menys imaginable. Des del Consell de Formentera us desitgem un bon i profitós curs. Gràcies. Moltes gràcies,
Senyora Labrador, estic segur que la vicerectora de Posició Cultural i s'ha obert agafant nota de més compromís i més presència a la illa. I seguidament té la paraula el bala de Vila, el bala d'Eivissa, el senyor Rafael Ruiz. Bona tarda, rector, president, delegada, autoritats. Bé, per jo, com a alcalde de la ciutat, tenim poques competències en el que respecta a la universitat, però jo personalment estic orgullosíssim de que quan tots els regidors anem cap a l'Ajuntament, que està aquí darrere, i veiem l'ambient que hi ha a la nostra ciutat universitari, doncs és un orgull. Jo penso, i així ho dic sempre, que és un plaer que la central de la UIP, a l'illa d'Eivissa, estigui a la ciutat, a la capital d'Eivissa. Formau, sou partidaris, sou i ajudeu a que siguem capital. Jo vull agrair als professorats l'esforç que fa perquè això sigui una realitat. També a l'alumnat que ve i sabem la dificultat de mobilitat que hi ha i que a vegades no trobeu aparcament i aquestes coses de dificultat que hi ha a tota l'illa, però i especialment a la ciutat i especialment a la zona patrimoni de la humanitat. A vegades no som conscients que estem estudiant o que estem treballant a peus de morada, en una història, en una ciutat patrimoni de la humanitat. I això també és tasca de tots els eivissencs de dir-ho i de fer-ho entendre que un organisme tan important com la UNESCO us va reconèixer com a ciutat patrimoni i molt poca gent ho sap. I aquells que aposten per la cultura, per la formació, com és el vostre cas, que segur us veu amb la il·lusió que teniu per començar a fer feina i aquells que tenen la il·lusió de començar, jo ara com vos veia recordava que fa aproximadament uns 15 anys o 10, doncs començava i estava aquí com valtros. Penso que estem en un moment d'oportunitats, estem en un moment on la generació, les noves generacions, ja que m'aveix possiblement més proper per la proximitat d'edat de ser alcalde, jo quan vaig començar en la vida vaig pensar que seria alcalde de la meva ciutat. Però vaig començar formant-me a una universitat amb moltíssima il·lusió i això que s'ha dit del prestigi de la universitat, jo sempre he dit que el prestigi s'ho dona un mateix i que evidentment el professorat ajuda i que tots empenyerem, no? Perquè la UIP, aquest lema que diu som UIP, jo no he estudiat a l'UIP, però ho dic alt i clar, som UIP tots els eivissencs i eivissenques i gens en general, i ho hem de dir alt i clar, perquè nosaltres creiem que la igualtat d'oportunitats és tenir una universitat pública de qualitat independentment de la família que venguem, dels sous que tinguin, d'on venguin i d'on treballin, que tothom o una bona part o la majoria tingui accés, que els eivissencs puguin estudiar a casa seva, i farà molta il·lusió veure-us en llocs de decisió d'aquí uns anys i en llocs de feina importants, perquè és un objectiu de tots que la nostra gent no hagi de tenir despeses extres, com comentava la companya Formentera, amb gent que s'ha d'anar, i ara la presidenta ha promès que en un futur podem tenir carreres tan importants o estudis tan importants com els de medicina, i esperem que també a Eivissa algun dia també puguem estudiar medicina i altres especialitats. I bé, i sobretot, i sempre ho dic, la universitat té una responsabilitat molt gran, que és també ajudar, i el president i jo com a alcalde també estic responsabilitzat en que aquests que estudieu pugueu tenir una feina digna i amb un salari digne i pugueu desenvolupar-vos a Eivissa com a professionals. I jo crec que tant el president com la presidenta com jo mateix treballarem de valent perquè la realitat laboral i professional sigui millor cada vegada. Per qual cosa, jo per la meva part, res més. Desitjar-vos aquells que comencen molta il·lusió, molta força. Sé que és difícil, a vegades es fa difícil, però tot això, i a vegades tindreu aquests que heu acabat ara angoixa de saber si tindreu feina o no, això a vegades un arriba, quan arriba,
i la formació sempre queda, i els professors segur que ho han dit, no? La professió queda dins, la formació queda dins, i si se fa amb cor i amb energia i amb ganes i amb il·lusió, segur que arribareu a la fita que vos proposeu. Enhorabona i ànim als que venen. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Bala, també amb aquest compromís amb l'educació superior, amb la universitat, i que farem moltes coses plegats. I seguidament es dirigirà la paraula al senyor Vicent Torres, president del Consell de Vicent. Sí, gràcies. Magnífic senyor rector, doctors, autoritats, senyors i senyores. Tot just unes paraules de salutació en nom propi del Consell Insular d'Eivissa. A tot el cos docent, treballadors, alumnes i en general a tota la comunitat educativa de la Universitat de les Illes Balears. De manera especial en aquesta ocasió, si em permeteu, també a totes les persones que treballeu i estudieu a la seu d'Eivissa. Voldria abans de res felicitar a la doctora Cori Ramon per la seva magnífica lliçó inaugural. També unes paraules de felicitació, naturalment, a tots els estudiants que heu acabat els estudis a la seu de l'UIP, aquí a Eivissa, i que avui heu rebut els vostres diplomes. Us desig a tots i a totes un futur molt brillant, ja sigui ampliant els coneixements ja adquirits o en la vostra inserció en el món laboral. Dit això, també voldria reiterar el compromís del Consell Insular d'Eivissa de continuar col·laborant en l'UIP i en la seva seu a Eivissa, perquè aquesta institució continuï creixent i ampliant els seus horitzó de cara al futur, tant pel que fa a la millora de recursos humans i materials com a l'ampliació del ventall d'estudis que poden cursar-se a Eivissa. Sembla que fos ahir quan aquesta seu va iniciar el seu camí, en el carrer Bes. La veritat és que ja han passat 18 anys i crec que el balanç que podem fer a dia d'avui és rotundament positiu. A poc, aquesta seu ha sabut endinsar-se en el cor de la societat eivissenca, fent més fàcil i menys costós per a centenars de joves d'Eivissa l'accés als estudis universitaris. En aquest sentit, cal reconèixer que han ajudat molt els continus avanços tecnològics que han tingut lloc en els darrers anys i que, sens dubte, continuaran arribant en un futur de manera imparable. D'altra banda, voldria posar de relleu la funció de la seu de la UIP a Eivissa com a agent dinamitzador de la cultura. M'estic referint a la important funció d'iniciatives tal com ara la Universitat Oberta de Majors o la Universitat d'Estiu. Només per posar dos exemples emblemàtics d'allò que us volia dir. Crec que són dues expressions clares de la voluntat de la seu de la UIP d'Eivissa de no ser una institució tancada o reclosa en si mateixa, sinó oberta a tot el conjunt de la societat. No me voldria estendre massa més, tan sols reiterar la meva felicitació a totes aquelles persones que han finalitzat els estudis durant aquest curs passat, refermar el compromís de col·laboració del Consell Insular en la UIP i amb la seu d'Eivissa i, naturalment, donar també la més cordial benvinguda a tots els alumnes i professors que s'incorporen enguany a la UIP. Us desig molta sort, així com és que continueu els vostres estudis en aquest curs que ara tot just s'inicia. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Moltes gràcies, president, pel vostre discurs. I ara em toca jo, que és l'únic que queda de la taula per dir alguna cosa. Honorable president del Consell Insular d'Eivissa, senyor Bala, delegada, conseller de Consell de Formentera. Bueno, jo dic que estic molt content amb un acte com aquest, veure aquesta sala plena de gom a gom, entremesclant família, estudiants, nadons, que espero que siguin propers estudiants d'aquesta seu, i d'alguna manera aquesta alegria no és més que per donar-vos, com ho he fet ara fa una estona, l'enhorabona a cada una i cada un del que vos heu anat graduant. M'han encantat la lliçó que han fet Fèlix i Nanabel, perquè m'han estalviat quasi mig discurs. Jo volia reivindicar
que esteu estudiant en una bona universitat, també ho ha fet la delegada d'Educació, i ho hem de repetir moltes vegades, deia el Bala, us ho hem de creure, així com els eivissencs heu de creure que Eivissa és una ciutat patrimoni de la humanitat, us heu de creure que la Universitat de les Illes Balears és una molt bona universitat, segurament inclús més bona que algunes opcions que fan alguns estudiants per fet de se'n volen anar fora i fer aquesta experiència vital que també és molt positiva, fer-la fora a lo millor del que és el seu entorn més familiar. Per tant, felicitat, perquè avui és un dia gran per vosaltres. Nosaltres deim moltes vegades que avui és la festa dels sabers. Heu omplert una motxilla de coneixements, també d'habilitats. Segurament hi han cabut expectatives de futur que jo espero que també us siguin tan somrients com ha estat aquest dia d'avui. Jo voldria enfatitzar el que acaba de dir el president del Consell. Fa 18 anys que la OIP fa formació superior a la illa d'Eivissa. No la pot fer, no la fa a la illa de Formentera. Va ser una decisió complicada, però va ser un exemple de decisions que avui de matí me deia el president, de consens entre l'administració política, Consell i Conseller d'Educació en aquell moment, i la universitat, per intentar apropar la universitat, aquests coneixements, a la població d'Eivissa. El balanç d'avui, si només el quantificàssim amb els graduats d'aquests 18 anys, podríem comptar que són més de 850 les illenques d'Eivissa i illencs d'Eivissa que s'han graduat en aquesta seu. No sé quants s'haguessin pogut fer si realment no hi hagués hagut aquesta aposta decidida. Per tant, això referma el que he dit moltes vegades, i ho vaig dir l'altre dia abans de presidenta. En educació no s'hi gasta, s'hi inverteix. El que passa és que els resultats d'aquesta inversió sol ser sempre a mig llarg termini, i vosaltres representàveu aquest mig llarg termini perquè de la vostra funció, de la vostra feina, jo crec que se'n nodrirà en bona part la societat d'Eivissa. Per tant, felicitacions, abraçades, inclús basades a les graduades i graduats d'avui. Però això ha estat possible, jo diria, també amb la sinergia de dos col·lectius més. Un que us és molt proper són les vostres famílies, els vostres companys, les vostres companyes, i que realment són els que us han ajudat en moments que defallíeu, que pensàveu que això no arribaríeu al final, que ja estàveu cansats d'exàmens, que estàveu cansats de les guies acadèmiques, no sé quantes coses, però que finalment el dia a dia us ha duit fins aquí. M'estic referint a aquest suport que us ha donat les famílies. I com faig quan fem les graduacions en el campus de Palma, jo us demanaria que us aixequéssiu tots, els hi féssiu un fort aplaudiment perquè ells sentissin també el vostre agraïment. I l'altre col·lectiu, amb sinergia amb les vostres famílies, evidentment ha estat el del personal de la universitat, tant el d'administració i serveis com també del professorat. Jo crec, que ens ho han dit l'Anna i la Felissa, jo crec que esteu contents de la seva funció aquí i, com m'han dit, doncs, van anar una miqueta més grans, amb coneixement, amb vivència, jo diria també amb un esglaó molt important de la vostra trajectòria més vital. Perquè tots estem convençuts, i vosaltres també, perquè ho heu dit, en aquest moment teniu l'instrument més important per intentar lluitar en aquesta vida tan competitiva i de tanta incertesa com la que té ara, que és trobar un lloc adequat en el món professional. Esteu preparats, teniu coneixements, teniu habilitats. Jo el que desig és que tingueu molta sort perquè aquest futur professional us sigui us somrigui i realment us faci una miqueta partíceps del que és el benestar social de les illes. Avui no us hem entregat un diploma. Avui us hem entregat, fa dos anys que ho fèiem ja, una obra gràfica, com si volgués ser un regal que us fem des de la universitat perquè tingueu com a record. Aquesta obra gràfica és el premi d'un concurs que vam fer a la universitat, que ha guanyat una lota de la mateixa edat que vosaltres, que està fent disseny. I finalment el que fa és representar un pi, un pi que és un arbre tan nostrat de la Mediterrània, tant d'Eivissa, de Mallorca, Menorca, Formentera, però que té una simbologia molt important. I la lectura que jo em vaig fer, que m'agradaria compartir amb vosaltres, és un arbre
que evidentment t'arrela, i quan està arrelat intenta pujar el més amunt que pot, i d'alguna forma intenta quasi arribar al cel, no hi pot arribar, però com a mínim aquesta voluntat d'arribar-hi es va fent cada vegada més gran, cada vegada més frondós, i la seva sombra arriba a molt d'indrets. Jo pensaria que això és un poc també la vostra trajectòria. Heu arrelat coneixements, heu començat l'ensenyament primari, el secundari, el superior, i ara hi ha segurament el tronc de la vida professional. I el que espero és que aquest tronc doni moltes arbres, moltes branques, aquestes branques floresquin moltes pues d'aquest pi, i que finalment doncs, entre tots féssim una gran sombra en aquestes illes balears. I acabaré un poc amb el que també ens han dit, em sembla, Anabel i Felisa. La universitat ha estat un poc ca vostra. Per tant, jo us diria, avui no sentim que vos deim adeu, el que voldríem sentir és que vosaltres penséssiu que sempre la UIB, que la seu, és ca vostra. Així ho esperam, i és el desig del rectorat, però també és el desig de tots els companys que m'acompanyen aquí, que formen part del claustre de la universitat. La UIB, la seu d'Eivissa, vol ser ca vostra per sempre. Aquí trobareu l'assessorament, l'ajut dels professors que van estar guiant durant aquest temps, i si no, us adreçaran cap a altres persones que us puguin orientar. Moltes gràcies, felicitats, salut i per molts anys. Doctores i doctors claustral, posem-nos drets, cobrim-nos. Queda solemnament inaugurat l'any acadèmic 2015-2016 a la seu d'Eivissa i Formentera. Es clou la sessió. Posem-nos tots drets i escoltarem el Gaudiamus Igitur.